Nosaltres entenem la sostenibilitat a nivell transversal a l'empresa i per aquest motiu ens vam sumar al moviment Bicorp, el tenim com marc de referència per entendre la sostenibilitat a totes les àrees, des de governança, treballadors, comunitat, medi ambient, clients inclús. Què us destacaria com a accions? Doncs treballar molt per millorar el packaging, els envasos d'un sol ús, és un tema molt sensible a la indústria alimentària. També estem estudiant la petja de carboni i estudiant com compensar-la de manera local a Bell-lloc d'Urgell, estem treballant per fer un bosc d'empresa i seguir investigant amb proteïnes vegetals i com aconseguir aquesta alimentació del futur més sostenible per tots. Totes les nostres finques, tots els nostres cultius, a dia d'avui, són sota una agricultura ecològica certificada, que al mateix temps l'estem intentant fer sostenible, intentant baixar les emissions a partir de visualitzar cada cop més tractors i eines elèctriques a les nostres finques. Estem a punt d'inaugurar, és una marquesina amb una estació d'energia fotovoltaica d'aproximadament 100 quilowatts. L'objectiu seria aconseguir l'autonomia energètica del dèpot. Estem procurant fer els edificis energèticament el més eficients possibles. Per exemple, aquest edifici on estem, de Sant Feliu, té ja certificació A energètica, el qual vol dir que el consum energètic serà mínim a l'hora d'escalfar o refrigerar els habitatges. Tenim números calculats, de que estalviem un 99% de l'aigua i de la terra fèrtil que s'utilitza. Llavors ja d'entrada ja són molt sostenibles per la manera de la nostra tecnologia. Considerem que la millor manera de ser sostenibles és pensar internacionalment, globalment, però actuar localment.